Aquest curs serà el darrer que els nens i nenes d'infantil de l'escola Mercè Rodoreda faran les classes en barracons. Fa més de 25 anys que els veïns reclamen un trasllat al centre de primària i ara ho veuen més a prop. El compte enrere per deixar les antigues instal·lacions ja ha començat. I tot i la il·lusió pel canvi, també s'hi respira una mica de nostàlgia. L'equipament va néixer gràcies a la mobilització veïnal i va ser batejat com a Parvulari Benjamí. Era una escola que era d'una línia molt familiar, era una cooperativa de pares, i llavors tothom molt volia el català a l'escola i es treballava molt des d'aquest punt de vista. Era una escola molt activa, molt dinàmica. El Parvulari es va convertir en l'escola petita del Mercè Rodoreda. El jardí i els patis són espais molt agradables per als nens i nenes. La creu són les aules, que s'han degradat i s'han quedat petites. Pares i mestres esperen l'acabament de les obres a l'Escola dels Grans, on es traslladaran les aules d'educació infantil. Això de fer d'estar en dues escoles és com si fóssim dues escoles, ben bé, no? L'escola petita i l'escola de grans. A nivell de professorat, això també ho notem molt, no? I després, a nivell de famílies, clar, per les famílies és un rotllo haver d'anar primer a buscar un nen allà i un altre nen aquí, no? Com a escola donarem una imatge d'unitat, que ara coordinacions, programacions, activitats, no hi haurà tota una sèrie de coses inconvenients que teníem ara, que havien d'agafar els petits i venir cap aquí, o els grans anar cap allà, amb una sèrie d'inconvenients que hi ha, que sempre has de tenir moltes mesures de seguretat al moment que surts de l'edifici. De moment, l'escola Mercè Rodoreda ha estrenat la primera fase de la remodelació. Es tracta de la nova escola Bressol Colometa, que ha entrat en funcionament fa uns dies. D'aquesta manera, l'any que ve, l'escola aglutinarà l'oferta educativa de 0 a 12 anys.